A Catalunya Ràdio, Els viatgers de la Gran Anaconda. Please hear my anguish words of truth. Les llengües de l'anaconda. David Valls, com estàs? Doncs molt bé, mira, aquí assegut. Va, estic. si haguessis de trobar una llengua antiga de debò, on viatjaries? Antiga d'antes. Antiga d'antes. Sí. Etiòpia? Ah, vinga. Etiòpia? Sembla bé, sí. Va. Anem a Etiòpia. Home, Etiòpia es parlen llengües ben antigues, Ben antiga, sí, sí. David Valls, lingüista. A més, Més és si un país... l'amàric ho és, que és la llengua oficial. Sí, i és un país, a més d'Àfrica, que com a país, com a unitat, diguéssim, política, es pot dir que és dels antics, perquè la resta de països són creacions modernes, postcolonials, colonials... Té particularitats molt interessants, Etiòpia. Parlem de l'amàric, que és una de les llengües que es parla a Etiòpia. Però se'n parlen moltíssimes. Se n'hi parlen moltes, i al sud, que hi ha tribus, clar, és que dic aquesta paraula tribus, però llavors hi ha pobles nadius, el Zaró, molts d'altres. Tribus té una connotació negativa. Connotació negativa i tot, però esclar, és una connotació negativa que vas a mirar l'origen de la paraula ara fa 1000 anys i dius, home, sí, esclar, hem de mirar tan enrere, ja no podem dir tribu tranquil·lament. En fi. No ho sé, ja ens hem entès. Revisarem l'ull de poll del cel. Exacte. Parlem de l'amàric, Etiòpia és un país amb uns 117 milions d'habitants. Tot i que és difícil de saber, perquè té un índex de creixement molt elevat. Sí. I hem dit que no és l'única llengua que s'hi parla, però l'amàric és la llengua franca, bàsicament, i la llengua principal, la que fa servir el govern, bàsicament, que el parla, doncs això, un 30% de la població aproximadament, però s'hi parlen, doncs això, a Etiòpia s'hi parlen unes 90 llengües aproximadament. Imagina't. Perquè hi ha molts grups ètnics, també. Ah, exacte. D'on ve aquest nom d'Etiòpia? Va. Hi ha teories, Diuen que sigui del grec Etiòpia, a Etiòpia, no sé com s'ha de pronunciar això, que amb el seu torn vindria d'Ethiops, etíop, que voldria dir cara cremada. Els etíops tenen la pell molt fosca, però ells no es consideren negres. Bé, és que això de considerar-se negre, clar, també és una cosa que a l'Àfrica subsahariana, per dir-ho així, bé, Etiòpia no és subsaharià, però no se'n van adonar que eren negres fins que no hi van anar els blancs i els van dir que eren negres. Igual com nosaltres no ens n'adonem que tampoc són blancs. Exacte, nosaltres vam adonar que eren blancs quan vam veure que hi havia negres, i els negres van adonar que eren negres quan vam veure que hi havia blancs i van dir... És allò del yin i el yang, no? Una cosa no existeix sense l'altra. Que tampoc són negres, perquè si agafes el color negre em veuràs que és un color molt més clar i, evidentment, nosaltres no som blancs. Estem fent ara una mica que ningú s'ofengui. Ja hem sortit de la mare, que ens hem anat lluny. Exacte, tornem. Doncs també hi ha altres fonts antigues que diuen que el nom deriva, d'Etiopis, que va ser el fill bíblic de Cuix. I germà dels cuixites, exacte, i germà de Nimrod, o Nimrod, nebot de Mizraim, Fut i Canaan, i besnet de Noè. Ah, mira. O sigui, una cosa bíblica aquí, I tant. I que era fundador de la ciutat d'Aksum. Una ciutat importantíssima, que diuen que va ser la capital del primer regne etíop, on hi va regnar la reina Maqueda de Saba, Bilquis pels etíops. Ostres. Sí, allà, si vas a Aksum, veuràs la maqueta del que es pensa que va ser el palau de la reina de Saba. Carai, que interessant. Doncs ja hi aniré. Vinga, aquesta me la sí, i tant que sí. Doncs el que havíem dit abans, l'amàric, que el parla un 30% de la població, de forma nativa, que serien uns 32 milions de parlants com a primera llengua, però té la curiositat de que com a segona llengua el parlen uns 25 milions de persones. És a dir, que té el futur asseguradíssim. Exacte. A més, gairebé que el parla més gent com a segona llengua que com a primera. Més que res perquè ha esdevingut una llengua franca, no? De dir, hem de viatjar pel país, tenim 90 llengües... Doncs n'agafem-ne una per entendre'ns. Clar, que és la del poder, com sempre. Això sempre coincideix amb el poder, la capital, la llengua de la capital, el govern, tot això. No governaràs, David, i faràs que es parli una llengua que no sigui la teva. No, esclar, no. Si governes, doncs això és molt quina estrany. Llengua ha de ser l'oficial, la teva? És estrany. Hi ha algun país que té moltes llengües oficials, però al final sempre, per exemple, ara pensàvem en l'Índia, no? Però al final sempre la que tira és la que hi ha al centre de poder, que en aquest cas és el hindi, no? Està clar. Malgrat que en tenen 14, una cosa així d'oficials, sí. però la que tira la forta... Tu agafes un bitllet i hi ha el 10 o el 5 o el 20 amb les 14 llengües oficials. Sí, és veritat, això sí. Què més li passa a aquesta llengua? Bé, de quina família és aquesta llengua? És la família semítica. Quines llengües més tenim en aquesta família? Igual que el català, el castellà és de les llengües de la família llatina,
Doncs en aquest cas la semítica tenim com a importants, a part de l'amhàric, i tenim l'àrab i l'hebreu. I això què vol dir? Doncs que l'àrab i l'hebreu i l'amhàric són llengües emparentades. Venen d'una mateixa llengua originalment. D'una mateixa arrel. D'una mateixa arrel, d'acord? El que hem dit abans és la llengua que utilitza el govern etíop, els mitjans de comunicació, sí? I una de les principals característiques de les llengües semítiques és que les arrels de les paraules són formades per consonants. És a dir, són impronunciables per nosaltres. Sí. M'explico què vol dir l'arrel d'una paraula, el radical d'una paraula, diguem-ne com vulgueu. Nosaltres, per exemple, ara agafem un verb, el verb cantar. Doncs jo canto, tu cantes, ell canta, can, eh? Això seria l'arrel. Sempre és el mateix. En el nostre... Sempre és el mateix. És la part invariable de la paraula. En el nostre cas, i en moltes llengües, a l'arrel hi tenim unes consonants, però hi tenim una vocal. Sí? Can, la. Amb aquestes llengües, si cantar fos amb amari com vara o d'allò, seria cant. Què passa? En el nostre cas, la vocal és invariable perquè si canviem aquesta vocal estem canviant el significat de la paraula. Llavors ja vol dir que allò ja no és l'arrel. Jo puc dir cantava, cantaria, puc anar a la desinència, l'aria, ava, el o, el cantes, tota la part final, la desinència, la podem canviar, però com que no canviem l'arrel, no canviem el significat de la paraula. Sí? Què passa amb aquestes llengües? Que amb aquestes llengües l'arrel és consonàntica. Què vol dir? Que la vocal la podem canviar i no canviem el significat, perquè no forma part de l'arrel. No sé si m'explico. Sí. Per exemple, en àrab, la paraula kitab vol dir llibre, però l'arrel de kitab és ktp. La i i la no formen part de l'arrel. Jo puc dir kutub i estic dient llibre igual, l'únic que estic canviant el significat, un matís de significat amb el sentit de dir potser kitab és llibre, però dic kutub i vol dir el llibre, o katib, i no estic canviant el significat. M'explico? Doncs per aquí va el tema. Per això les semítiques tenen aquesta característica, d'acord? D'acord. A més, és una llengua que té un alfabet propi, diguem alfabet, que no és un alfabet, que és un sil·labari. Alfabet és que cada símbol es correspon només a un so, p, t, k, nosaltres, un sil·labari és que són síl·labes, com el cas del japonès amb el hiragana i el katakana. Cada símbol és una síl·laba, ba, bi, bo, pa, pe, pi, ma, me, mi, el que sigui. Que és el guess, no? Que és el guess, exacte. A més, el guess aquest és el nom d'una llengua que s'havia parlat a Etiòpia. I tant, una llengua antiga. Una llengua antiga. Que encara fa servir, crec que l'església d'Etiòpia i d'Eritrea. Sí, exacte, a la litúrgia. De fet, és etíop clàssic, seria com el nostre llatí, seria el seu llatí, per entendre'ns. Seria la llengua del qual ve l'etíop modern i que encara, doncs, això es fa servir per litúrgia i pels cants de les esglésies, etc. I això és molt antic? Sí, és força antic. A més, es fa servir també en altres llengües, també, aquest alfabet, però sembla ser que apareix al segle I després de Crist, d'acord? De fet, és antic com el nostre alfabet, perquè els romans ja escrivien, ja podem llegir un text en llatí, i s'escriu... Com l'àrab, no? D'esquerra a dreta. S'escriu d'esquerra a dreta, que jo sempre he desitjat un alfabet d'aquests, o un sistema d'escriptura així, jo que sóc esquerrà, i que no veig mai el que escric. L'hauries d'escriure amb guess, tu. L'hauria d'escriure amb guess. I me'n recordo de petit que ens feien escriure amb la ploma a l'escola i que quan aixecava la mà allà hi havia tota una escampada de tinta per allà al paper. I tu mateix anaves esborrant. I jo mateix anava esborrant el que feia, sí. Originalment no s'hi escrivien les vocals. Clar, no escriuen les vocals perquè no formen part de l'arrel. En àrab i en hebreu no escriuen les vocals, bàsicament, Però cap al segle IV, després d'aquí, doncs sí, van començar a escriure les vocals, suposo, per desambiguar una mica i fer-ho més clar. Té 26 consonants i 7 vocals. A més, és una llengua que té gènere gramatical, té masculí i femení, com nosaltres, però té uns elements que se'n diuen especificadors, que són uns morfemes per indicar el sexe de les persones i dels animals, o dels animals. Per exemple, diuen one és pels éssers masculins i set pels femenins. I com funciona això? Tenim la paraula lac, o lac, que tant pot voler dir noi com noia. Si jo dic lac, no estic especificant si és noi o noia. Però llavors, si jo dic one lac, estàs dient noi. Noi, perquè el one és masculí. I si dic set lac, el set és pels femenins, doncs estic dient noia. Per exemple, la paraula hakim vol dir metge, però no sabem si és metge o metgessa. Clar. Llavors, si diem set hakim és metgessa i si diem one hakim és metge. Potser hauríem de manllevar alguns d'aquests especificadors donant la complexitat sexual de les societats contemporànies. Exacte. Bé, demostra doncs, que amb aquest marcador estem especificant sexe i no estem especificant gènere gramatical. A més, una llengua que té plural, com que té plural, doncs té singular, no? Està clar. I com he dit al principi, doncs està emparentada, ben de la mateixa família que l'hebreu i l'àrab. Per tant, deuen haver-hi paraules comunes. Paraules comunes, cognats, paraules que venen del mateix origen. Per exemple, tenim en amàric, aquí jo pronunciaré ara
Diré paraules en amhàric, en hebreu i en àrab, i pronunciarem com podrem, i que ens perdonin els parlants d'aquestes llengües, que ho pronunciarem fatal. Tenim una paraula en tot de punts i comes i coses. En 3 dièresis, per Sí, una paraula en 3 dièresis. Sabbara, que en amhàric vol dir trencar, i en hebreu, de sabbara, en hebreu tenim shabar, o shavar, que vol dir també trencar. Sabbara, shabar, suposo que... Té una certa similitud. Té una certa similitud, això els experts. Per exemple, tenim gaddala, en amhàric, que vol dir assassinar. D'aquest gaddala, en hebreu és katal. O sigui, en hebreu et diuen katal, com estàs, però t'estan matant, katal. Sí, t'estan assassinant. Katal i kutila, en àrab. Aquí sí que katal, kutil, s'assembla, però aquest gaddala podeu pensar que potser no s'assembla, però sí que aquí hi ha una cosa fonètica, que és que la ga i la ka són sons que un és el mateix so, és un so oclusiu, velar, que un és sonor i l'altre és sord. Un fem vibrar les cordes vocals i no, per tant, el so ga i el so ka són fàcilment intercanviables. Això pels que en saben ja m'han entès. Tenim que en amhàric... I els que no, que s'espavilin, no? I els que no, que s'espavilin. Tenim kabbara, que vol dir enterrar, que en hebreu és kabbar, i en àrab és kabbara també. En aquest cas s'assembla més. Està clar que kabbar ha de ser enterrar, no? Ha de ser enterrar. Amb una pala. Ja ho tenim. Primer, fixa't que és un vocabulari que primer hem començat... Primer trenquem, després assasinem, ara ja estem per enterrar. Anem fent, anem progressant. Ja veig que has triat, un lèxic... Però ara canviem de temàtica. Tenim el verb sentir en amhàric, és samma, en hebreu és shamma, i en àrab és samma. Bé, hauríem de fer un cop glotal aquí que no sé fer, samma. Sí, està clar. La paraula ull, aquí aquesta sí, veus, en amhàric és ain, en hebreu és ain també, i en àrab també és ain. Aquesta, en aquest cas, és igual. És a dir, que l'amhàric deu tenir un munt de paraules de l'hebreu clar, aquí hauríem d'anar a buscar, aquí hauríem d'anar a buscar parts potser del cos, que tenen menys tendència a canviar amb els anys, perquè són les parts més elementals que diem, i potser trobaríem més similituds. Jo he trobat aquestes paraules, no m'hi he entretingut més. Ja està bé. Exacte. Però, a més, l'amhàric, com totes les llengües, té influència d'altres llengües. I un 30%, que no és poc de vocabulari, li ve d'origen cuixític. Cuixític és una altra família de llengües, que aquest nom cuixític ve de cuix, que hem dit abans. Sí, del regne de Cuix. Exacte, que són les llengües que es parlen bàsicament a la banya d'Àfrica, més avall, que serien les llengües com... el somali... exacte, el somali, que en vam parlar un dia, sidomo, afar, oromo, llengües d'aquestes que doncs, han manllevat vocabulari pel contacte, això és típic, i segur que aquestes llengües també deuen tenir paraules de l'amhàric, i què passa? Moltes d'elles parlades a Etiòpia, evidentment. Exacte, sí, a més, moltes parlades a Etiòpia. I, si et sembla bé, una última curiositat, però aquesta és bona. A veure. Però aquesta és que la gent no se l'espera, O sí. El moviment Rastafari, ja deies, els Rastafaris aquí, els famosos rastes, no? Ara et sorprendré. Que era una religió, no? O és una religió que interpreta el cristianisme, no?, d'una manera molt original o diferent, no? I és original de Jamaica, això, Dius, Amèrica. Quina relació té Jamaica amb Etiòpia? Exacte. Doncs fan servir l'amhàric moltes vegades, i molta gent de Jamaica practicants d'aquesta religió, el rastafarisme. Del rastafarisme, el fan servir com a segona llengua. I alguns cantants de reggae de Jamaica han fet servir aquesta llengua en les seves cançons. I diràs, i per què això? Doncs això ve de que els rastafaris reconeixen com a reencarnació de Jesús a Haile Selassie, no sé si es pronuncia així, que és Haile Selassie. El darrer emperador d'Etiòpia. Exacte, que va ser el darrer emperador d'Etiòpia, que va haver-hi entre 1930 i 1974, i que el 1966 doncs, va visitar Jamaica. I suposo jo que d'aquesta visita van quedar tots tan impressionats, i era un emperador que va anar allà i tot, doncs que els rastafaris, doncs aquesta religió va dir que ell era doncs, això, la reencarnació de Jesús, i veneren aquest emperador, i d'aquí els ve doncs, d'aquest interès per la llengua, amèrica, no per altra cosa que aquesta. Ara et sorprenc. Això va ser un predicador que es deia Marcus Garvey, que a la dècada del 1920 va fer una profecia. Va dir, mirin a Àfrica, un rei negre serà coronat perquè el dia de l'alliberament està a prop. I com que Haile Selassie el coronen el 1930, pensen que aquest és el rei negre. I llavors Haile Selassie es considerava d'alguna forma descendent de l'antiga dinastia dels Salomònides, del rei Salomó i de la reina de Saba, no? I primer ell no li va agradar gaire això que van fer els rastafaris, però després ho va acceptar. I ho va acceptar tant que fins i tot els va donar un bocí de terra a Etiòpia pels rastafaris. Sí. I llavors
relativament a prop d'Addis Abeba hi ha una població que es diu Sashemene, que hi viu una comunitat de rastafaris. De Jamaica. De Jamaica, que segueixen venerant Haile Selassie i que esperen que un dia tornarà per alliberar-los. Llavors és com terra promesa, no? Etiòpia una mica. Sí, una miqueta per ells, sí. Per ells? Sí, sí. Anar allà, doncs com seria la seva meca, una mica anar allà una temporada. Doncs hi ha aquest lloc de Sashemene, que hi ha una comunitat de rastafaris, sí. Ostres, que bo. Sí. Està molt bé. Sempre descobrirem coses. Està molt bé aquesta informació. David Valls, moltíssimes gràcies a tu. Vinga. Adéu. Gràcies, adéu. Els viatgers de la Gran Anaconda a Catalunya Ràdio.